Els anys 2009 i 2010 el govern i l'executiu espanyol van signar convenis pels quals l'Estat es comprometia a invertir un total de 83 milions d'euros per la remodelació de la platja de Palma. D'aquests en van arribar 20 al seu dia i ara el govern reclama a través d'un contenciós administratiu els 63 restants. Avui el Consell de Govern s'ha d'anar presentat ja de la presentació de recurs contenciós administratiu per reclamar les inversions estatutàries que afecten la platja de Palma. Totes les inversions que en el seu dia se van fer en convenis que corresponen a l'any 2009 i 2010, un total de 83 milions d'euros. Dels 20 milions que Madrid sí que va enviar per la remodelació de la platja de Palma, 5 estan executats i justificats, però l'Estat reclama la devolució dels altres 15 milions perquè els anteriors governs no varen justificar cap inversió real per al projecte. El govern també reclama no haver de retornar aquests doblers. De fet, en la comissió mixta bilateral celebrada dia 3 entre la presidenta Armengol i el ministre d'Hisenda, Cristóbal Montoro es va comprometre a fer que aquests 15 milions sí que s'inverteixin en la remodelació d'aquesta zona turística. Tot i això, el govern també els reclama en aquest contenciós administratiu. El que no podem fer nosaltres és deixar passar els terminis descontenciós fins a tenir assegurats aquests 15 milions. Com que aquests 15 milions no han arribat encara, mentre no arribin, el govern de Illes Balears no renuncia a dur a terme aquestes accions judicials. El govern ja ha informat d'aquestes passes al Ministeri de Turisme en la reunió del Consorci de la Platja de Palma celebrada avui capvespre.